Alginet ha acollit la primera trobada d'escoles d'estiu. Al voltant de 800 xiquets i xiquetes han gaudit d'una jornada lúdica que ha arrencat a l'Hort de Feliu amb un esmorzar. Pensàvem que era una bona iniciativa de fer la primera trobada, més que res per a reunir a 800 xiquets de diferents poblacions i fer un vincle, una unió entre tots els xiquets. Tal com han explicat els organitzadors de la trobada, l'objectiu d'aquesta activitat és la de promoure un punt d'encontre on xiquets i xiquetes de diferents localitats compartisquen un dia de germanor. Esperem crear el precedent, de dir que vaig continuant fent-se en altres poblacions durant altres anys. Des de l'Hort de Feliu, els xiquets i xiquetes, a ritme de la música de xaranga i acompanyats de mascotes, s'han dirigit al pavelló municipal per gaudir de l'actuació del cantacançons Dani Miquel. Vaig a fer musiqueries, cançons nostres i cançons també inventades per mi, com sempre. Més que res a gaudir en els infants estos, que m'han dit que venen de tota la Ribera, de tots els pobles. La música és una altra manera de divertir-se, nedar. Un dia tinc que fer una actuació en la piscina, així refrescant-se, jo també. Este any és una passada, i en el grup, que això és molt bonic, perquè donem, una més qualitat musical, i jo puc jugar més en els infants mentre els meus companys toquen, i en realitat he fet una gira molt guapa. Així tota la quadrilla com vegueu. La regidoria de joventut de l'Ajuntament d'Alginet subvenciona l'activitat i mostra una vegada més la seva ferma aposta per les escoles d'estiu. M'agradaria en primer lloc excusar a Virginia Burgés, que és la regidora de joventut, que per motius laborals no podrà estar així avui i m'ha demanat si la podia representar. I després, clar, evidentment, esta iniciativa és molt important per al poble d'Alginet, que és un dels precursors de les escoletes d'estius. És una manera de que els pobles col·laboren entre ells, ja no només en escoletes d'estiu, sinó és una iniciativa que mostra un exemple de col·laboració entre diversos pobles que moltes vegades, moltes coses no se fan. Per exemple, en joventut, jo em vaig trobar-me d'impossibilitat de fer, per exemple, campaments perquè les resultava una activitat caríssima per als pares, mentre que si mancomunem serveis entre els diferents pobles de la Ribera, per exemple, com pugui ser Carlet, Sedaví, que avui tenen així representació, i entre altres, és una manera de fer les coses més possibles entre tots. Uno que apinya el carro és difícil d'apinyar, mentre que si l'apinyen tots, el carro va molt bé i molt fluixet a soletes. De la primera trobada d'escoles d'estiu de la comarca han participat les poblacions de Sedaví, Carlet, Catadau, Riola, Fortaleny i Alginet.